tren de la Dipu ha arribat aquest dissabte a Ontinyent amb més de 200 persones que han viatjat des de València fins a la capital de la Vall d'Albaida per a gaudir amb els seus atractius turístics i delitar-se el paladar amb una selecció del més destacat de la seva gastronomia. En aquesta activitat, en aquest tren que s'organitza per part de la Diputació i diversos ajuntaments, ha vingut a tope a tret de gent que està en aquests moments recorrent diferents punts de la ciutat, el Museu Fester, el Palau de la Vila, l'Església Santa Maria, el casc històric, la Casa de Cultura i la Sala d'Embotits. Podran gaudir també del recentment inaugurat Museu Tèxtil i la Sala de Gegants i Cabells, i per tant pensem que anem en la bona direcció i que tenim que continuar treballant poquet a poquet en companyia de les associacions, de tots els sectors de la ciutat, de tota la societat i de tota la gent d'Ontinyent, perquè en definitiva és com entre tots i tots junts traurem Ontinyent endavant, i en aquest cas també, en el cas del turisme, potenciant aquest sector turístic que pot donar molts fruits en Ontinyent. Els visitants han recorregut els carrers més emblemàtics de la ciutat amb guies oficials, que els han acompanyat pels punts d'interès més destacats. A més, han tingut el privilegi de ser els primers en descobrir el nou Museu del Tèxtil i el de Gegants i Cabells. Tota una oferta cultural que ha culminat amb la degustació d'embotit ontinyentí a la sala mostra de productes artesanals de la Casa de Cultura. Gràcies a aquestes iniciatives que som capaços de portar a 200-300 persones en el tren, en autobusos o com siga, una volta que ven al nostre poble, evidentment l'embotit té un reclam important perquè és molt conegut en València i en tota la província. Degut a que nosaltres estem peleant també en companyia de totes les institucions, vull des d'ací agrair a l'Ajuntament i en particular a l'alcalde que ens va oferir un lloc així en la Casa de Cultura per poder fer aquestes exposicions i fer xarles en companyia de la gent per poder-los mostrar el que nosaltres fem, que és defendre les tradicions i l'embotit nostre. El que n'hi ha per vendre és el que nosaltres tenim ara mateix en les carnisseries, l'embotit tradicional i artesanal d'on tenien, embotit tendre i embotit sec, i principalment el producte estrella nostre, que és la botifarra de ceba. Aquesta iniciativa, impulsada per la Diputació de València, ha resultat tot un èxit a Ontinyent, tant per als organitzadors com per als participants. Hi ha una actuació conjunta entre la Diputació i l'Ajuntament. Diguem que la Diputació participa en posar el tren, afavorir que n'hi hagi uns preus assequibles, com també les diferents activitats que es fan, i l'Ajuntament, lògicament, ha confeccionat i ajudat a confeccionar la ruta, perquè nosaltres, en Ontinyent, sabem el que és el millor en poder traslladar a la gent a Ontinyent, en les diferents activitats que puguem fer-se també. Diguem, és una actuació conjunta, com ve fent-se en altres localitats. N'hi ha que dir que aquesta actuació s'ha fet en Xàtiva, Cullera, en Sagunt i en Gandia i en Ontinyent, i per tant nosaltres estem també molt contents de que la Diputació en aquest cas també hagi escollit també la ciutat d'Ontinyent, també gràcies a tot el treball que venim fent, i que és una manera també en què es reconeix la tasca que estem fent des de l'Ajuntament d'Ontinyent per potenciar el turisme. Jo com a ontinyentí la veritat és que és un orgull, perquè el que es tracta és de que gent de fora que moltes vegades no han passat per ací, no coneixen o senten un poc de lluny, pues que sàpiguen que ací és una ciutat atractiva, que és una ciutat interessant i que és accessible, que tenim autovies per arribar fins ací, inclús en qui no tinga cotxe en un tren, en un temps arriba ací i pot visitar-ho perfectament, o sea, el dia de maravilla. Ontinyent, por ejemplo, un sitio desconocido, y hace años que estuve aquí, pero ahora estoy viendo cosas que no conocía de él, entonces es importante conocer otros pueblos y otras ciudades. A mí me ha encantado. Este pueblo me ha encantado y lo que hemos visto también, pero es que todo, la iniciativa de la Diputación de hacer esto me encanta, y la Renfe también. Para los valencianos, esto es conocer pueblos que queremos que los conocemos, pero no los conocemos. Que quien quiera venir a verlo no se arrepentirá. Després de passar per Xàtiva, Cullera, Gandia i Sagunt, Ontinyent ha sigut l'últim destí del tren de la Dipu, que al voltant de les 7 de la vesprada partia fins a València després d'una intensa jornada d'oci a la capital de la Vall d'Albaida.